recordar com vaig quedar impressionat per un passatge del llibre de Llibertat i Sentit, en el que a mi em va impressionar molt aquella escena que relateu de que un dia trobant-vos a la biblioteca doncs us vau posar, descobriu el diccionari de Pompeu Fabra, del qual enguany en celebrem el seu any, i vau transcriure a mà, perquè no teníeu mitjans per comprar el diccionari, perquè segurament era, imagineu-vos aleshores, la dificultat d'accedir al diccionari Fabra, doncs vau transcriure íntegrament en el diccionari Fabra. I abans d'entrar em dèieu que no només va ser el diccionari Fabra, sinó la poesia de Bartomeu Rosselló Porcel, per exemple, i de molts altres. Jo penso que aquest amor infinit per la llengua és el regal que jo m'enduc i molts de nosaltres avui, perquè efectivament, si Jaume Cabré va dir que la seva pàtria era la seva llengua, jo penso que avui tot Vic i la nació sencera pot dir que la seva pàtria és Lluís Solà. M'enduc, doncs, aquest amor per la llengua, per la cultura, pel país, i us agraeixo les vostres paraules, el discurs, agraeixo molt a l'alcaldessa l'oportunitat en aquella visita que vaig fer divendres passat al Fills que em va dir, per cert, donem la medalla de la ciutat al professor Solà, i vaig dir, doncs hi he de ser.